Hola, bon dia, bona tarda, bona nit a tothom. Soc mestre, com vosaltres, d'educació primària, i avui he creat un quadernet que us l'he deixat a la descripció d'aquest canal, tant en PDF com en Word. En PDF queda molt més maco perquè no es modificarà res, en canvi a Word la lletra ja s'ha modificat, per crear una dinàmica de primer dia de curs. Abans d'ensenyar-vos el quadern, dir-vos que l'he creat amb el Canva, que és directament aquesta web, canva.com, us podeu registrar i teniu tant plantilles, que en el meu cas jo he triat aquesta per poder-la adaptar, i aquí tenim elements amb molts dibuixos, per exemple, els peixos que he anat posant, que us explicaré per què, els tenim per aquí, és a dir, és un programa molt fàcil. Doncs anem a veure el quadern que he creat. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. Us ensenyo el PDF del quadern. Comencem el curs 2020-21, també podem posar comencem segon, o comencem sisè, o comencem el curs que estiguem, nom i cognoms i un dibuix d'ell o ella mateixa, de l'alumne, d'acord? I així també, com a mestre, podem veure com es dibuixa, quin domini té del dibuix o no, i sobretot una miqueta quina concepció té de si mateix, i quins colors utilitza, etc etc. Després, l'apartat d'autoconeixement, perquè l'alumnat es conegui millor a si mateix i també a mi com a mestre em permeti conèixer-los millor. Em considero una persona, llavors aquí he posat tota una sèrie d'adjectius que després caldria acotar una miqueta la consigna, de dir, tria 3 o tria 5, o sense posar un nombre, tria aquells que més et ressonin, que més et defineixin, no? Tots tenen motius mariners, i és que com hi ha això del concepte de grup bombolla, doncs m'he inspirat en el mar. Aquests adjectius són els que jo he posat, però com et deixaré el Word aquí sota, ho pots modificar i posar els adjectius que tu vulguis. Creativa, familiar, despistada, treballadora, dormilega, divertida, ordenada, solitària, amigable, rondinaire, tranquil·la, tímida i xerraire. I a mi m'agrada molt aquest tipus d'activitat perquè després es fa molt de debat, no? Aviam, que aixequi la mà quants heu dit que sou una persona creativa. Uau, sí que sou! I aquí també el propi alumne comença a conèixer millor els seus companys i comença a veure que té coses en comú amb ells o amb elles. I això dona molt de peu, no? I per què? I per què heu triat divertida? A veure, poseu-me un exemple. Dona molt peu a conèixer-nos. M'encanta. Aquí ho he vinculat una miqueta ja a l'àmbit més acadèmic, no? Dibuixar i pintar, escriure, fer càlculs, practicar esport, llegir, aprendre i investigar, usar l'ordinador, cantar i ballar i fer manualitats. Em direu, falten alguns aspectes molt importants, com jo que sé, tocar un instrument, per exemple. Sí, però precisament per això ho he fet, perquè després dona peu al debat de i heu trobat a faltar alguna opció? Us agrada o us encanta fer alguna cosa que no surt aquí? Quina? Potser surt més, no sé, jugar a videojocs, o consultar mapes, o el que sigui, o muntar puzzles o trencaclosques, el que surti. I un cop hem passat de l'apartat d'autoconeixement, he creat un que és ja com començar a identificar-nos com a grup, no? La meva bombolla, està formada per un mestre, aquí posarem el seu nom, i també per uns companys. He posat 19 rectangles perquè el 20è és l'alumne que ho està fent. I com diuen que els grups seran de 20, ja veurem després què passarà, doncs ho he fet així. He posat un banc de peixos com per crear aquest sentit de som un equip, som un grup, i aquí es tracta de posar el nom dels nostres companys. A nivell inicial, per exemple, un primer o un segon, també està molt bé que deletregin, no? El seu nom, i així comencem una altra vegada a reprendre la lectoescriptura. I per últim, he creat aquest, no? El desig o els desitjos, que m'agradaria que passés en aquest curs. Ho dic perquè segurament hi haurà moltes pors, molts neguits, i són normals. Estem en un moment molt difícil, i és normal sentir por. La por també és una emoció nostra, no li podem donar un cop de porta, és que ja sé que ens agradaria estar sempre alegres, però la por també és una emoció igual de vàlida. I volia trencar el gel i començar a projectar-nos de manera positiva. Per aquest curs, què desitjo? I aquí també tinc com una primera presa de contacte amb l'escriptura de cada alumne, no? La lletra que té, quin nivell d'ortografia aplica o no.
Bueno, aquí començo ja també a conèixer-los, no? I llavors, aquest PDF, jo el que tinc pensat és imprimir-lo en 4 pàgines. I direu, vale, Lluís, aquí n'hi ha 5. Sí, vull fer primera pàgina, aquestes dues mitja i mitja, per tant que sigui la segona pàgina, com és més d'encerclar no cal que sigui una mida tan gran, aquesta la tercera pàgina i aquesta la quarta, de tal manera que quedi com un quadernet individual en el que trencar el gel. Aquest és el meu objectiu, trencar el gel del primer dia de classe i fer una activitat senzilla on com a mestre pugui veure ja una miqueta com és cada alumne, que l'alumne també pugui connectar amb si mateix i treballar l'autoconeixement i, sobretot, i com a tercer nivell, un cop hem sortit del jo, el nosaltres. Entendre aquest concepte de bombolla, qui som com a bombolla i què tenim en comú com a bombolla i què tenim de diferent també, però conèixer-nos i així que l'alumne se senti el més a gust possible. Doncs bé, com he dit abans, us he deixat l'enllaç a la descripció, tant en PDF com en Word, i espero que us agradi, us sigui útil, el podeu adaptar, fer més pàgines o menys, matxacar o imprimir tal qual. Gràcies i ens veiem en un altre vídeo. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.